Ja estem així amb el nostre historiador Yuri Aguilar. Bona vesprada, com estàs? Jo ja he berenat, però ara no m'importaria menjar-me unes roses, unes bufes, unes crispetes, perquè anem a parlar de cinema. De cinema anem a parlar. Del cinema, de l'arribada del cine a València. Que em deies, Yuri, que l'arribada del cine a València estava vinculada a una aposta. Bueno, és que el propi naixement del cinema està vinculat a una fanfarronada, no? El 1872, en un hipòdrom dels Estats Units, hi havia uns aristòcrates, jo me'ls imagino amb el barret el monòcul i tal, i es van apostar $25.000 a que durant el galop d'un cavall, en un moment donat, les quatre potes estaven en suspensió. Aleshores van contractar un fotògraf per a que creara un procediment per a poder demostrar si això era cert o era fals. El cas és que Edward Muybridge va ser un fotògraf que contractaren, va disposar unes càmeres en el pas del galop del cavall, quan el cavall anava passant, anava disparant aquestes càmeres i finalment es va demostrar que durant el galop del cavall les quatre potes estaven en suspensió. Això el que va donar és pas a que la tecnologia es desenvolupara i pogueren finalment els germans Lumière desenvolupar la càmera i projector de cinema. I molt després la fotofinish, no? La fotofinish, exacte, la fotofinish en els hipòdroms. El cinema, quan va arribar el cine a València? Bueno, l'invent, els Lumière presenten l'invent en desembre de 1895 en el Boulevard dels Caputxins, en París, davant 35 espectadors que pagaren un franc per veure la primera projecció de cinema. Que no va ser la primera projecció, però sí va ser la primera en la que es va cobrar entrada. Aleshores podem estar davant del naixement del cinema comercial, com a espectacle en el que es paga una entrada. Bé, el cas és que ara avui en dia en el mòbil ho tenim tot en seguideta, no? Igual que s'haguera estrenat a París, s'haguera estrenat així, però quan va tardar en arribar? Doncs mira, 10 mesos. 10 mesos. 10 mesos, perquè fins al setembre de 1896 no es produeix la primera projecció de cinema que es fa molt cèntric, en el Teatre Circ Apolo, en un carrer molt comercial, avui en València, al costat del desaparegut Banc de València. De fet, l'edifici encara es diu Edifici Apolo. Els que passen per allí podran veure Edifici Apolo. Ahí és on es va fer la primera projecció. I què costava i què durava? Ai, mira, hem vist el cartell de la primera o de les primeres sessions on Charles Calv, que era l'empresari francès que va dur aquestes projeccions, aquestes primeres pel·lícules, va fer 45 sessions seguides al Teatre Circ Apolo i això va estar un èxit. Però, escolta, tu saps quan costava una sarsuela en aquell moment, en els primers actors, les primeres actrius, tot lo millor? No sé, costaria més que el cinema, com ara? No, costava mitja peseta. I el cinema costava una peseta. Era un espectacle que al principi era com comprar-se l'últim iPhone, era una cosa per a rics, no? Però el cas és que el cinema es va popularitzar perquè la premsa va acollir tota aquesta presentació amb moltíssim interès, alguns periodistes elogiaven el nou invent i el nou espectacle. Sí, tenia detractors també, sí. Algun detractor. En algun diari va aparèixer algun article molt crític dient que allò de clavar-se en un lloc menudet, a fosques, en gent que no coneixies... Mira, si estàvem parlant d'ara, també, perquè no podria ser per culpa del coronavirus, però aleshores era per... Sí, una qüestió de moral. Exacte, massa propet, ui, l'última fila, ahí es poden tocar. La fila de los mancos, que se deia, no? Però sí. El cas és que en algun diari va aparèixer algun article, però el cas és que el cinema, a pesar de que els Lumière pensaven que era un invent que no anava a tindre massa ressò, el cas és que en molts pocs mesos arriba el Cira, arriba el Coi, arriba Alacant i Castelló, i l'invent es popularitza molt. Les primeres pel·lícules que van poder veure els espectadors valencians van ser pel·lícules de 90 segons. 90 segons? De minut i mig. Clar, per això van poder fer 45 projeccions seguides. Exacte, sí, però tu imagina't... 90 segons una pel·li, que es deia pel·li, es deia pel·lícula ja? No, la qüestió de dir, anomenar pel·lícula a lo que projectaven, això va ser molt posterior, perquè es deia quadro o vista. Clar, perquè 90 segons era com veure, efectivament, una vista, un quadre... Era una vista, era més bé... En moviment, que això era la importància. Al principi el que es tractava era de demostrar el nou invent, del potencial que tenia el poder, diguem, enregistrar. Ahí estem veient una de les primeres pel·lícules, l'eixida de obreros de la fàbrica de los Lumière, perquè els Lumière tenien una fàbrica de bicicletes, i estos obrers que estan eixint de la fàbrica de bicicletes dels Lumière. Clar, i per la roda de la bicicleta, la roda de la cinta, com se'ls va ocórrer als Lumière, i dic jo que es deguem fer d'or, no?, després de l'invent. Es van pràcticament retirar, perquè el cinema
va ser una expansió brutal a tota la comunitat, a tota Espanya, a tota Europa, i van vendre. Ells el que feien era, venien les càmeres i venien també les pel·lícules. Era com el Cinexin, que et venien en l'aparatet i després tens un catàleg de pel·lícules que tu podies anar adquirint per a projectar en el teu cinema. Bueno, no eren cinemes encara, en el teu teatre. Es guarden totes les pel·lícules, les primeres, les de... Es conserva molt poc. De fet, els historiadors del cinema hem arribat a la conclusió de que més o menys s'ha perdut el 90% del cinema mut anterior als anys 30. I això per què? Perquè no s'enregistrava... Perquè fins als anys 20, anys 30, no existeix la idea de que el cinema s'ha de conservar. Així com fem biblioteques dels llibres, no existia el paper de la filmoteca, no existien les filmoteques. Aleshores, les pel·lícules eren productes de gastar i tirar. Quan la pel·lícula ja havia acabat el seu circuit comercial, aquesta pel·lícula es reciclava, perquè com tenia un alt contingut en plata, les pel·lícules es fonien i per un procediment de decantació s'extraïa la plata. Aleshores, els xatarreros de l'època, en comptes de coure, anaven buscant pel·lícules, i no és broma. Anaven per molts cinemes, toc-toc, «Tiene usted pel·lícules», tal, i els xatarreros s'enduien la cinta per a poder obtindre aquesta plata. I per això hem perdut la majoria de gravacions dels primers moments, que són gravacions que, com dic, el que volen és demostrar el moviment. Per exemple, els primers espectadors valencians, què veieren? Uns cavallets en moviment en París, veieren escenes de la coronació del tsar de Rússia... L'arribada d'un tren. L'arribada d'un tren, que, per cert, l'espectacle de cinema en València dona pas a la primera pel·lícula valenciana que ha desaparegut. Hem vist escenes de... Però com vols dir, rodada en València? Rodada en València, a territori de València. I no la tenim, no la podem veure, ningú l'ha vist, ningú que estiga viu. No, era una còpia de Llegada d'un tren, de l'arribada d'un tren. El que feren era ficar una càmera de cinema en una estació i els primers espectadors que van veure una pel·lícula valenciana van veure l'arribada d'un tren de Teruel a Segorbe. En l'estació de Segorbe estava aquella càmera rodant i després alguns empresaris exhibiren aquesta pel·lícula en teatres valencians com el Princesa o el Rusafa, que van ser els teatres que van seguir programant cinema després que Charles Calv, diguem, retirara el seu cinematògraf del Teatro Circo Apolo, que encara està ahí en el... Curiosíssim. Ens has parlat de la història del cinema, del passat del cinema, anem a parlar del present i també de la repercussió que té en xarxes amb Nerea Sanfer. Una altra vegada, m'encanta fer l'entrada. Sí, a més ves de molt lluny, podries posar-te més a prop. Podria haver treballant a lo Pulp Fiction de tiri, tiri... Pues sí, t'hagués pogut preparar una coreografieta, perquè en el cinema n'hi ha... imagina't. Bé, m'estic col·locant. Molt bé, sí, en el cinema tenim escenes romàntiques, tenim escenes dramàtiques, tenim escenes de terror, però també tenim moltes escenes divertides, Juli, i jo vaig a posar algunes d'elles. Vols dir Juli? Juli, és un nom rus, no xino. És rus, no xino. Mira, no són xinesos, però el protagonista de la primera història vos va deixar flipats, perquè és la pitjor mort que he trobat en les xarxes. Endavant. A veure... Però quant de temps ha estat morint-se este home? Un minut! I no era càmera lenta. No. Vos vaig a dir, l'home està un minut intentant morir-se. La nostra directora ens estava dient, estaran informatius i l'home encara estarà... Però i el crit eixe se suposa que el fa ell, i la pistola a la mà que no solta. I vinga el tir l'altre. I no dispara, haver disparat, home, si la tenies en la mà. He de dir-vos que esta pel·lícula s'anomena Karate Kid, que és turca. Que seria una paròdia. No, és com abans de Karate Kid. I a mi m'ha flipat perquè el que deia Carolina, Yuri, tu com ho veus? Morir un minut per a morir.
dir, en lo fàcil que és fer aixina, ja. I per acabar embrutant les parets, al final, Chico Cau, ja. Els Lumira arriben a veure això i no inventen el cinematògraf, vull dir, no ho haver inventat. Per el bé de la humanitat, que no vegin això. Totalment, totalment. I a més la coreografia que té la mort, perquè una mort no morts ahí, ja... Sí, o te mors o no te mors. Per això d'anar caiguent a poc a poc, pareix el Titanic, no? Que va enfonant-se i no arriba a enfonar-se. Pobre home, pobra dona que no parava de disparar. Vinga a disparar. A més, deixava temps, per a que es queixara bona cosa. Volia veure-lo patir. I una... Patir, el que li pegaren a aquell nit també. I sostenint la mirada. Terrible. Mireu, la segona escena que vos vaig ensenyar és el Superman real, però el real de veres, no el que va popularitzar Christopher Reeve ni ningú dels altres, sinó el que jo considere el millor Superman de la història. Endavant. Veieu les millennials, els joves, com el TikTok ja estava inventat? Mira, tac-tac, TikTok, tic-tic-toc. Molt bé, Bollywood. No sé si m'agradava més el ball de Superman, Yuri, o que la dona anara vestida de Spiderman. No, a més és que es nota que estan drets i després los han pegat la volta i los han pegat la volta perquè parezca que estiguen volant. És terrible. Jo crec que és el crossover definitiu. Sí, totalment. I el croma ahí molt ben treballat, molt ben fet. Molt bé, mira el TikTok, mira el TikTok. Mare de Déu. També, igual era abans de Karate Kid, també. Yuri, has vist alguna pel·lícula pitjor rodada aquesta? La d'abans. Jo crec que no, La d'abans, sí. Esta jo quedaria en segona posició. Sí, tu creus en el rànquing de pitjor? Ho està molt bé, de pitjor anem a millor? Mira, anirem a millor, no ho sé, perquè la tercera són imitacions. A mi m'agrada molt imitar, fer la Nerea, en general, i vos porte imitacions d'una mítica pel·lícula de Tom Cruise i un ball. La pel·lícula s'anomena Risky Business, és que jo dic business, que business és negocis. De business. I és el típic ballet que hi sei per la porta del menjador i la gent ho ha imitat i ho ha pensat en xarxes i avui ho mostrem en A Punt Directe. Mireu. M'encanta que la gent imita els balls. Carolina, tu no saps. No, que no sé imitar jo, però si jo vaig al programa d'Ibel. No, que jo... Que abuela és. Que no. Yuri, pel·lícula favorita de ball, escena favorita de ball. Jo crec que aquella de Pulp Fiction, en la que Uma Thurman i John Travolta ixen allà a ballar en el cafè este. Espectacular. Espectacular. Ara, jo t'he de dir que jo soc molt de Gris i de Dirty Dancing. Mira, de dir-me cursi, però... Ara, l'escena aquella que és pareguda a esta de Risky Business, de Love Actually, en la que el primer ministre, interpretat per Hugh Grant, està ballant per ahí per el 10 de Downing Street i de repente el pilla la secretària i es queda ahí com, ai, no estic fent res, ahí dissimulant. És tremenda. I Mamma Mia, o La La Land, ara, no?, que està de... Totes. Yuri, tu podríem ballar un poquet, va. Ai, si vols fem la de Pulp Fiction, la de Pulp Fiction o la de Claqué, saps? Vull dir, si anem als clàssics, no? Un mira, Fred l'escena final de The Artist, que es va portar l'Oscar fa no massa anys. També, va. Yuri, t'atreviries? No, però això seria superdifícil. Ho hem de preparar un dia. No, però Pulp Fiction sí. No, aquesta escena, la de The Artist, es va preparar durant 6 mesos. Per a fer el minut, aquesta escena que durava un minut,
van estar assajant durant 6 mesos, o sigui que ara jo crec que seria impossible, però la de Pulp Fiction jo crec que igual la podríem assajar. Va, feu-la, Yuri! Tu t'has enviat Uma Thurman al Moño del Llis. La música la cantem nosaltres. Vinga, Carolina. Ai, la música... Molt bé, Nerea! Els rotllets. I a més d'escena, no de cinema, sinó lamentable, podríem dir? Sí, jo crec que esta, si l'haguem rodat, hauria sigut la tercera pitjor pel·lícula. La tercera pitjor pel·lícula. Com anàvem de mal en pitjor. De mal en pitjor. Hem vist la primera, la segona amb el Superman, Spiderman, i ara hem fet la tercera mitja. Que no teníem la música. És de veres, és molt difícil fer-la a cegues, clar que sí. Però tu tens una idea Uma Thurman, Sí, per el moño. Yuri, ens encanta la teua secció, torna la setmana que ve, per l'amor de Déu, i un beset a ta mare, que la setmana passada et va trobar a faltar quasi tant com jo. Un beset.